el Jordi, el Bruno, el Guillem, l'Alexia i jo, l'Andrea. I ara us farem un experiment. Els ingredients són l'aigua, la sal, una cullera. Un recipient amb aigua i un ou per fer l'experiment. En primer lloc, abocarem l'ou dins el pot i veurem què passa. Després hi afegirem 3 cullerades de sal i remenarem bé. Després de remenar bé, tornarem a abocar l'ou i veurem què passa. En el nostre grup han sorgit dues hipòtesis. La primera és que quan fiquem l'ou dins el pot, sense sal, no surarà. I quan fiquem la sal, surarà. I la segona és que quan fiquem l'ou dins de l'aigua surarà i quan fiquem la sal s'enfonsarà. Ara tirarem l'ou. I com podeu veure, l'ou no sura. Ara tirarem les cullerades de sal. Ara remenem bé. Ara tirarem l'ou i ara sura. Quan hem afegit sal a l'aigua, hem augmentat la densitat de l'aigua i per aquesta raó l'ou sura. I per aquesta raó nosaltres surem més al mar que no pas a una piscina.